Hola, amics! Avui estem a la Cerdanya, concretament a la Cerdanya francesa, i estem en un safareig on antigament es venia a rentar la roba i també es feia el safareig, que era xerrar. Aquesta tarda ens espera uns banys termals. Demà al dematí, al Puigmal, tornem a la muntanya, sí. Farem una ruta molt top, la clàssica, bueno, una de les clàssiques, per Air. Després, a la tarda quan acabem, tornem a fer banys termals i demà, passat, una ruta molt xula en BTT. Això és Can Rutes, desitjo us agradi molt! Aquí a la Cerdanya hi ha moltíssima història, molta. No ens l'acabarem. Mireu quin detallasso. Antigament s'utilitzava per ferrar les vaques, els cavalls, marcar-los. Detallasso a la via pública, o sigui, genial. Si és que no ens podem perdre cap detall. Guapíssim. Molt ple de racons. Guapíssim. Vale, doncs ja estem en aquest espectacular indret. Aigua termal, unes vistes espectaculars a la Cerdanya. Vistes a la Cerdanya, al Pirineu, espectaculars. I demà més. Sí, amics, aquí tenim una banyera d'aigua, una banyera natural, termal, d'aigua calenta, super top. Bon dia! Sí, això comença aquí! Portem 8:40, portem uns 40 minuts caminant i això es presenta molt guai. Anem cap al Puigmal. Cap al Puigmal, espero que us agradi moltíssim. Doncs recordem que estem fent la travessa dels 3 Puigmals. Ja tenim el primer, el del Segre. Guapíssim, Puigmal del Segre. Una passada. Sempre mola molt. Anem cap al següent Puigmal. Amics, a poc i bona lletra, amb l'atracció posada, la primera, i ja ens queda molt poc per arribar. A dalt al Puigmal. Estupendo! Perfecte! Arribant! Amics, ja hem arribat. Perfecte, ja estem aquí dalt. Molt bé, una vegada més. Que vagi molt bé. Bon dia. Doncs sí, amb aquest estupendo vídeo acabarem la ruta d'avui. Acabarem 48 hores a la Cerdanya amb Can Rutes. Que vagi molt bé, gràcies. Sí, tal com hem dit abans, acabem aquest vídeo, 48 hores per aquest espectacle. Guapíssim. Tornarem. I tant que sí, les vegades que faci falta. Que vagi molt bé. A qui no li agrada la Cerdanya? És que és una passada. Estem a Bell-lloc, aquesta preciosa ermita romànica. És uns 100 cims i és una passada. Hem fet 3 dies, 3 excursions en un entorn super top. Que vagi molt bé, fins la propera! Anem a entrar a l'ermita. Xulíssima. Com sempre, com totes les ermites. Guapíssima. Aquesta ermita romànica. Com sempre, una passada. Aquí dins hem de fer silenci. Una passada. M'encanta.
Fins la propera.